Centenars d'olotins i olotines van tornar a sortir al carrer ahir al vespre per mostrar el seu rebuig a les condemnes als polítics i líders independentistes. En aquesta ocasió van repicar tuells i cassoles pel centre d'Olot, una marxa que va tornar a ser multitudinària. Anirem seguint el que ens vagin dictant, els que ens surti al cor i el que tinguem ganes i necessitat de fer. Avui, de fet, és molt espontani perquè ahir a la concentració ens van citar, doncs aquí estem. I ja el tsunami, doncs anirem seguint tot el que vagi sortint. A nivell local també ens volem fer sentir, evidentment. Estem en desacord amb la sentència, estem en desacord en aquest govern espanyol que no hi ha maneres de que se segui a dialogar perquè nosaltres volem un referèndum i, per tant, fem el que sigui. L'acte va començar a la plaça del Carme amb un repic de cassoles. Els manifestants van començar una marxa fins a arribar al carrer Bisbe Lorenzana, Mulleres i plaça Clarà, fins a arribar als jutjats on es van poder sentir proclames de llibertat presos polítics i el cant dels segadors. Tot seguit, part dels manifestants van decidir afegir-se al tall de la A26, on en aquell moment encara hi restaven estudiants.